Des d'Esquerra Unida Biar volem fer les següents reflexions sobre el passat plenari ordinari de l'Ajuntament pel que fa al mes de novembre. El plenari va aprovar la moció amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència sobre la Dona. Només en el que portem d'any ja s'han produït 6 feminicidis i assassinats masclistes a Espanya, mentre que l'any passat es van perpetrar 99. Mentre segons quines forces polítiques miren cap a un altre lloc i pacten amb qui nega que la violència masclista continuen produint-se assassinats contra nosaltres pel simple fet d'haver nascut dones. A nivell local, com sabem, s'ha recuperat la regidoria d'Igualtat, després de ser eliminada a principi de legislatura per part del Partit Popular. Si bé és cert que s'ha recuperat per tal de complir amb la reglamentació per rebre subvencions necessàries per a l'Ajuntament. Cal ser conscients que si no visibilitzem amb nom i cognoms cada àrea de treball, sembla que no siga necessària. És qüestió de voluntat política. La sessió plenària va tindre assistència de públic convocat pel Centre Excursionista de Biar i per l'Associació Naturalista El Reconco. Des d'Esquerra Unida celebrem que el ple aprovara per unanimitat la sol·licitud a la Generalitat previ estudi de la declaració d'alt o molt alt valor serològic del sòl del terme municipal de Biar, per tal de minimitzar el territori on es puguen instal·lar macroplantes fotovoltaiques. I en definitiva pensem que és una bona mostra que des de les administracions locals es pot parar els peus a les grans multinacionals que només volen el nostre sòl per a fer diners i que la pressió de la ciutadania pot guiar les decisions polítiques en bé del poble i del seu futur.